Jaume Gubianes Jovés. Un home que va dedicar tota la seva vida a l'art de la pintura al natural. Un artista constant, tenaç, compromès amb la tela fins poc abans de morir. Des de molt petit, va sentir passió per reflectir en un paper tot el que veia. No gens esclau del protagonisme ni de la notorietat, va poder realitzar amb molt d'esforç i constància la seva gran afició i al mateix temps va fer d'ella la seva professió. No va voler fer de la pintura una forma de viure. Va preferir seguir amb les classes i pintar per vocació, amb unes idees clares que queden impregnades en cada obra. Va passar a Viladecans molts estius, fins i tot va viure-hi durant els seus últims 20 anys. L'obra de la seva darrera etapa passa per Viladecans, per la zona de les Oliveretes i la Verdera. En va saber apreciar el gran valor natural, paisatgístic i ecològic. Una zona que es convertirà, lamentablement, ben aviat en ciment i blocs de pisos. Era respectuós amb la llum solar. No pintava més de 2 hores seguides un mateix quadre, atès a que la llum solar pogués afectar el que pintava. No tenia pressa per plasmar els garrofers, les figueres, els ametllers, les oliveres, el paisatge de les Oliveretes. Allà va pintar per tots els racons i en totes les tècniques. Olis, aquarel·la, cera, llapis de carbó, autèntics tresors plens de màgia que faran inesborrable el record del pas de Jaume Gubianes per aquest indret. Thank you.
des de l'any 1949, no va posar nom a cap pintura, excepte en aquesta. I segons els esbossos trobats, la va titular a manera de comiat. Adeu, Mr. Gubby.